Molts vestigis posen de manifest que el carrer Mihdach és una joia que el temps ha fet malbé i que, en una altra època, va resplendir com una estrella fugaç amb la història del Caire. El Carreró dels Miracles explica la cruesa de la vida dels habitants d'un carrer del Caire durant els anys de la Segona Guerra Mundial. Els protagonistes són Amida, una noia que no accepta el seu destí, i Abbas, el barber. Ell està enamorat de la noia. També surt un personatge tortuós, Zaita, que es dedica a mutilar gent pobra perquè puguin demanar almoina al carrer. I molts més personatges que no us explico i que m'agradaria que aneu descobrint. Naguib Mahfouz va guanyar el Premi Nobel l'any 1988. Això l'ha convertit en un referent literari a Egipte. Us recomano aquest llibre perquè encara que fa molts anys que es va escriure, continua sent d'actualitat.